No passa res. L'important és que no ens passem fent el pilota, no? Vull dir, hem de saber que tenim una dignitat professional. Toni Soler, com estàs? President, què tal? Nois! Nois, ara, ràpid! Vinga, va! 1, 2, 3! Benvingut, president! Moltes gràcies. Perdona, què vol dir benvingut, resident? Resident? I el noi de la P? On és el noi de la P? Sóc jo, estava al lavabo. Lavabo? Burro! Però què és aquesta falta de respecte cap al nou president? Hem de tenir el mateix respecte per ell que hem tingut per tots els presidents anteriors. Perdoni, president, però no tornarà a passar. Tens tota la raó. No tornarà a passar perquè a partir d'ara que governaré s'han acabat les cunyetes. No m'estarà fent fora. No ens estarà fent fora a tots. No. El Polònia és un programa que m'agrada molt, és molt saludable i enforteix la democràcia. Precisament per això el govern ha destinat una persona perquè sempre rutlli com un rellotge. Com una mena de delegat. Més aviat com un director. Talleu, és bona. Però si som jo! No, però t'equivoques. És una versió millorada de tu. President, trobo que això del guapo gràcies ja no fa gràcia. Però... I això del tot i què, tampoc. Sí, home. I els socialistes queden poc analfabets. De debò, Toni. Bé, si tu ho dius... No, un moment. No és tan fàcil substituir-me, eh? Hi ha tot un equip que no ho permetrà. Perquè m'estimen, perquè sóc com el seu pare. Oi que sí, nois? Eh? No ho tindràs tan fàcil, que ho sàpigues. Ah, allò és el tripartit, eh? Jo no he dit això. No m'imitis, eh? No m'imitis, eh? I veig una persona com... A mi és una persona que... És que... Va! Sembla que ens divertirem. Bé, us deixo un gag amb el que reviurem l'emoció del gran president Artur Mas per la victòria del passat diumenge. Va, posa-ho.